Imaginarium ven joguines musicals, bolero, mambo, chilo i rhythm de la col·lecció Baby Music, fabricades a Israel, estat on també hi té diverses botigues de la seva propietat. La comercialització de productes made in Israel contribueix al sistema de l'apartheid, ocupació i neteja ètnica, en el qual l'estat d'Israel té sotmesa la població palestina. Avui és el Dia Internacional de Solidaritat amb el poble palestí i aprofitant aquest dia tan especial, altres ciutats de l'estat espanyol estan també realitzant accions davant de botigues Imaginarium. Seguint la crida de la societat civil palestina de la campanya BDS, boicot, desinversions i sancions contra l'estat d'Israel, demanem a Imaginarium la retirada dels productes esmentats i el tancament de les seves botigues a l'estat d'Israel. Volem demanar als consumidors, sobretot de cara a la campanya de Nadal, on es compraran moltes joguines, que no comprin les joguines israelianes que ven Imaginarium. Les joguines d'Imaginarium estan tacades de sang, no amb els nostres diners! Israel! Boicot! Israel! Boicot! Israel! Boicot! Israel! Boicot! Israel! Boicot! Israel!